Bona tarda, Vilanova! Perdoneu, però sou tots una colla d'insensats. Es nota que teniu poca feina o que esteu tots aturats. Amb la calda que fot avui, mig torrats en aquest dia, teniu tots més moral que la Neus amb l'alcaldia. De la caverna infernal, on s'hi cremen els dolents, he vingut fins a la plaça a explicar-vos els meus laments. I allà baix a la cova, cada dia hi ha més gent de mafiosos i xoriços que mereixen escarment. I m'estic replantejant fotre el camp d'aquell merder i muntar una oficina d'atenció al viatger. Notes a mida, atenció individualitzada, grans descomptes i satisfacció garantitzada. Porto aquí amb mi les escòries més nostrades, sabedors de tots els vostres defectes i totes les vostres cagades. Ells han recorregut per tota la vila i les contrades i ara us explicaran totes les misèries trobades. Diables meus, comenceu a trallar per sots i d'altres sermons. Porteu-me carnassa fresca per torturar aquella colla de mamons. Aquest nou consistori, només un regidor ha sigut espavilat. En veure el fons de la caixa, va sortir tot disparat. Sí, home, en bo d'en Jaume Moner, que va renunciar al seu càrrec per no fotre's en cap merder. És veritat, diable espavilat, per formar part d'aquesta tropa no pot ser pas un honrat. S'han acabat tots els calés, però atenció, feu cas a les nostres peticions. Ni vendre la companyia d'aigües, ni privatitzar els aparcaments. Doneu per cul els qui més tenen o cremarem l'Ajuntament. Lucifer, vull engegar un negoci i omplir-me de calarons. He trobat en aquesta vila un negoci de collons. Muntaré un centre d'ajuda al bevedor i recomanaré als clients els garitos on emborratxar-se millor. Mira, guanyeta petita, aquest seria un bon invent. Doncs els alcohòlics de Vilanova cada dia van creixent. Ho veiem per les revetlles, ho contrastem per Carnaval. A Festa Major hi veixen i per Cap d'Any tot s'hi val. Caballo que viene de bonanza, hija! Ara que parleu de bars, aquesta vila sembla el Far West. Amb totes aquestes terrasses de fusta, només hi falta el cabaret. N'hi haurà alguns que estaran molt contents. I parlo del món animal, que podran aparcar la porta sense falta de corral. És veritat, jovent petit, aquests de la casa gran sembla que han embogit. Per fer omplir la bossa, el gest igual lluny al carrer. Amb l'excusa de la crisi, us esteu fotent en un merder. Ya tenemos Eurocopa, salgamos todos a celebrarlo. Fotem festa a Xerinola i agafem tots una merda com un piano. Faig broma, Josifé, i és que hi ha una cosa que em preocupa. No sé pas fins on arribarem. Gent cridant, viva Espanya, i l'Eurocopa a la cua de l'INEM. Ens apugen l'IVA, el gas i la llum. Ens retallen en sanitat, recerca i educació. Augmenta l'atur i la pobresa, però això sí, tots amb la selecció. Ciutadans d'aquesta vila, ja arriba l'hora d'actuar. Sortiu a defensar els vostres drets i no us deixeu mai trepitjar. Diuen de l'auditori que va costar més d'un colló i amb tant de desviament no hi ha calés per programació. Amb tant de músic local que té ganes de tocar, jo podríem obrir la porta i fer la veu popular. Mira, Banyeta, no saps a qui t'estàs jugant als calés. Més val que vagis a tocar la flauta a la Rambla i no et busquis més merders. Allà hi canta la Marijó, amb la Pla i la seva coral, i qui no estigui a la seva alçada no té dret a aquell local. Tot passant per l'oficina, d'una manera assabentat, que els comptes de la grupa hi tenim un gran forat. Es veu que fem cara de tontos o som una colla d'innocents? Tothom em veu escort
de proposar els pagaments. La FAC no fluixa, l'Ajuntament tampoc. I per pagar l'hipoteca les veiem de tots colors. Mira, el Cercavila que hi surtin ells, la Neus i tots els seus estafadors. Es veu que la cosa està fotuda i ho diu el senyor Gargallo, que per fer quadrar les comptes has de parecer del burro un cavallo. Quan es volen fer les coses sense euros al calaix, ja passen aquestes coses que els hi veuen d'alta baix. Els botiguers d'aquesta vila estan tots indignats, doncs els hi paria l'horari al que estan acostumats. Es veu que treballar diumenge va en contra de la seva religió i si parlem de les festes, això ja és una aberració. Què en farien de la casa a Andorra o del iot per anar a pescar? Si volen tancar, que tanquin, però que deixin treballar. Si passejo per la Rambla en un diumenge qualsevol, en comptes d'un poble turístic, això sembla l'Iversol. Si voleu donar la imatge d'un poble emprenedor, haureu de repensar-vos què és per vosaltres millor. Passejant per allà a l'Hortoi, m'hi vaig trobar un regidor, que se'l veia acompanyat d'algun altre especulador. Mireu, per allà m'hi faré un xalet, i per allà una carretera que em dugui a la platja del Paldret. Que quedi clara una cosa, l'Hortoi és pels vilanoïts. Vigileu amb aquesta tropa, que us la fotran ben endins. Xiriver, vés en compte, que els turistes del ciment volen entabanar-te per fer un replantejament. Per allà uns xalets, i per allà la caseta del gos, i pel mig una autopista que vagi fins al Montgròs. Procura no cagar-la i deixar-te un ditor intacte. No vengueu l'Hortoi a quatre fills de puta en corbata! Hi ha en aquesta vila un foraster tot curiós, que tocant la xirimola de tant en tant fa un paper galdós. Sí, home, l'amic Manxaire, que fa val de cavallets per animar la parròquia i guanyar-se uns dinerets. Tu que vas ser de la Junta, amb càrrecs i responsabilitats, et vas vendre la competència per perdonar-te els pecats. Quantes veritats que prediques, malèfic diable infernal. Aquesta jugada magna no li treu pas mèrit al ball, on s'hi demostra un gran ofici i moltes hores de treball. Aquest any sí, tot passant per les casernes, vaig sentir un crit d'aprovació. Els bordegars o l'assemblea van fer l'emulació. Després, sense penúries, i anar a l'any en persona, van decidir anar al concurs de Tarragona. A veure si aquesta fita desperta l'afició com cal. I després de les vacances, omplen de gent el local. Molt ben dit, Diola Casteller. És vergonyós veure com un poble amb més de 70.000 habitants no vulgui tenir a casa una de les colles més importants. Fer castells és molt difícil, moltes hores i dedicacions. Deixeu de mirar la tele i comenceu en assaig, collons! Ai, Lucifer, què t'ha d'explicar? Les forces de seguretat he descobert que tenen un costum ben curiós. Cada cop que passo pel passeig estan aparcats de dos en dos, tu. Allà, en un hotel de la platja, de nom ben conegut, fan cafès per la barra i si cal també el vermut. No els hi ve de mitja hora, fan horari fraternal, compartint amb d'altres policies aquest bonic costum local. Molt ben dit, banyita petita. Mossos, guàrdia civil o policia local, no li foteu tant de morro que ja es veu que les normes de seguretat us les passeu tots pel forro. Ja poden pintar parets, ja poden cremar contenidors o pintar totes les parets, que ja asseguts al bar els veureu a tots ben distrets. Tu, diablesa cornuda, que per la nit em poses calent, ja veig que el teu negoci prolifera de valent. Amb tanta misèria urbana, les putes et surten de l'armari i si féssim més publicitat, podríem salvar de la ruïna el diari. Tens bon ull, Lucifer Putero, però no és d'això del que jo vull parlar, sinó de que la cosa no rutlla i no ho saben arreglar. No fan més que posar pedaços per reconduir la situació.
Mentre estan tancant empreses, no hi veig pas la solució. Aquests de la Casa Gran, els de Barcelona o Madrid, tots peguen del mateix mal. Fan olor a peix podrit. Això no ho solucionarem fins que no siguem independents. Ara és l'hora de lluitar, ara és l'hora de ser valents. Si les forces tots a una busquéssim la solució, en menys d'un any t'ho asseguro, seríem un estat-nació. Que cremi l'hipocresia, que cremin els especuladors, que cremin aquí en aquest dia i en totes les festes majors. Acoteu-vos, dimonis pudents, que amb les vostres misèries espanteu tots els presents. Pareu ja de dir tonteries i torneu cap al forat. No en veig entre vosaltres ni un que sigui honrat. Que la Verge de les Neus il·lumini a la gent i guiï aquest poble cap al seu alliberament.